no fan més de 2 metres de llarg, però baten rècords històrics. Són prototips que arriben a recórrer quasi 5.000 quilòmetres amb només 1 litre de combustible. Eixa és la clau d'esta competició europea en què els valencians tenen molt a dir. L'autonomia seria des d'Alcoi fins a Gandia i podríem tornar en 1 litre de combustible. Té una autonomia molt alta. Es trata de fer la major quantitat de possible de quilòmetres amb 1 litre de gasolina. Tenim el rècord d'Espanya de l'any passat amb motor de gasolina i anem a intentar conservar-lo. A Alemanya s'han donat cita 20 equips espanyols i més de la meitat són de la comunitat. Esto principalmente es un proyecto sobre todo formativo, un proyecto educativo en el que a partir de la innovación podemos llegar a intervenir socialmente en un movimiento económico como es el de la motorización en combustibles de eficiencia energética y luego por otra parte con un gran impacto medioambiental. Van a gasolina, dièsel o etanol. També hi ha cotxes elèctrics que es mouen amb hidrogen, energia solar o bateries recarregables. El vehicle elèctric del CEU ha fet la millor marca espanyola amb més de 2.500 quilòmetres de recorregut amb l'hidrogen equivalent a 1 litre de gasolina. El consumo de la pila de hidrógeno, lo que vendría a consumir este vehículo, es equivalente a lo que consumiría una bombilla de unos 60 vatios. L'únic residu que produeix és aigua. Porta mesos dissenyant i construint estos vehicles. Hi ha 2 categories, prototips futuristes i aerodinàmics i cotxes urban concept molt semblants als turismes actuals. Es un vehículo con un motor con combustible diésel, pero también es un motor que puede gastar alrededor de 1 litro cada 100 kilómetros. Han de calcular al milímetre per no gastar més del que toca. Van a 40 km per hora i el pilot no ha de pesar molt més de 50 quilos. Per això la majoria són xiques. Son condiciones que buscan y el peso mínimo son 50 y contra más te pases es kilómetros de menos que haces. En total són més de 3.000 estudiants i mestres d'enginyeria de tota Europa. 222 equips de 26 països participen en esta competició, on el més important no és precisament arribar els primers a la meta. Cotxes eficients, sostenibles i respectuosos amb el medi ambient. Ara semblen ciència-ficció, però molt prompte podrien estar als nostres carrers.